futbol professional! Ara sí! Què, et dutxes? Vale, som. És ara o mai. Que queda molt. Què fem aquí? Confia. Ja hi som. Nois, què feu aquí? Qui no està a la nova Creu Alta? Espera. Hòstia, què feu aquí? Tots som aquí. A la nova Creu Alta en tenim per tothom. Gràcies. Caquimat. Fa 2 anys era una ara més que mai. Junts ho hem aconseguit. Ara és el moment de i del Sabadell. És ara o mai.